El Congrés de Biobancs es fa un cop a l'any, al Congrés Nacional, però també tenim altres congressos internacionals que normalment també són un cop cada any. Cada any se tria una seu diferent, cada any es fa en una ciutat diferent i va rotant, i aquest any es va fer a València. Bé, aquest any es van tocar diversos temes. Un va ser el de la qualitat de les dades associades a les mostres. Jo crec que aquest va ser un dels temes capitals de la reunió, perquè si bé sempre es pensa que els biobancs el que s'encarreguen és de les mostres, potser temps enrere no es tenia tant en compte la importància de les dades associades. Doncs bé, les dades associades a aquests teixits, com s'han obtingut a l'hospital, és la història clínica. I la història clínica hi ha dades que són estructurades, és a dir, que són dades codificades o dades numèriques, que aquestes són fàcils d'explotar i de treballar, però després hi ha totes les dades que consten a la història clínica, que són aquelles que el metge escriu amb text lliure, i llavors això ens costa molt de rescatar-ho. Per tant, una de les coses que es va parlar va ser temes de mineria de textos, per intentar recuperar aquestes dades i poder-les fer útils, i després també avaluar si les dades que nosaltres trobem són de qualitat suficient per explotar-les. També es va parlar del retorn de les dades o dels resultats de la recerca que nosaltres obtenim, com els retornem després en els donants. Nosaltres ens basem la nostra recerca en que els donants o els pacients ens donin permís per poder utilitzar les seves mostres per investigació. I per tant tenim una responsabilitat social de retornar aquests resultats amb ells per tal que se n'enterin de què és el que fem amb el que ells ens han donat. Sobretot hem de treballar amb aquests temes, és a dir, aprofundir més amb el tema de les dades associades a les mostres. Totes aquestes dades després es poden utilitzar no només pels biobancs, sinó, per exemple, en el món de les Big Data. Jo vaig ser la presidenta no del comitè organitzador, sinó que vaig ser la presidenta del comitè científic. El comitè científic és el que estableix el programa científic del Congrés. Vam configurar un comitè científic format per professionals que venien de diferents àmbits, tant des del punt de vista des del món més investigador, des de la part ètica, per exemple, de la part jurídica, perquè tenim moltes servituds ètico-legals. Llavors vam configurar aquest comitè científic i a partir d'aquí vam establir el programa del Congrés. Una de les coses més importants que fem al Biobanc és, com ja hem comentat abans, és treballar amb les mostres que ens donen els pacients o els donants. Quan és des del punt de vista de donants, és a dir, que nosaltres avisem amb una persona per tal de si vol ser voluntària per donar-nos una mostra de sang o una mostra d'orina o una mostra d'esput, el que sigui, això és més senzill. Però quan volem les donacions de les mostres que s'obtenen a l'hospital, és a dir, aquests excedents de diagnòstic, és bastant més complex perquè això s'ha d'obtenir a l'hospital i s'obté en el moment que el malalt es ve a operar. Per tant, és un moment especialment sensible pel malalt perquè està, diríem, nerviós perquè el van a operar. Per nosaltres és molt important crear la consciència a nivell de la població general i de la societat que el fet que ells facin donació d'aquestes mostres quan es van a operar, que diguin, escolti, jo, després que m'hagin operat i m'hagin fet el diagnòstic o el tractament, si s'obre mostra, jo la vull cedir per investigació. Aquesta és una part molt important perquè no tenim una altra manera de tenir teixits per investigar. Només ho podem obtenir arrel del que ens sobra de les endoscòpies, de les biòpsies, de les intervencions quirúrgiques que es fan a l'hospital. Per tant, aquest és un missatge importantíssim que sempre ens interessa molt de donar a la societat, que els fa partícips i els posa en el centre de la recerca que nosaltres fem.